Estem aquí amb Anna Ferrer, que avui presenta el seu llibre Educar en família, un repte que genera passió. El primer llibre en català sobre l'educació en família i l'escola a casa. Bueno, Anna, el primer que he de dir és que ets mare de 15 fills. Això és una cosa que segur que tothom sobta i el primer que li ve al cap és, no sé com dir-ho sense dir-ho, però és el fet de tenir 15 fills vol dir que pertanys a algun tipus d'organització religiosa o alguna cosa semblant? No, no, en absolut. És el primer que em pregunta tothom. No, no, és una cosa particular. Volíem tenir una família numerosa per coses personals i aleshores vam dir que bé, tindríem fills, si els podíem tenir, perquè tampoc no ho sabíem al començament. I amb això ens vam embarcar al mateix temps que ens embarcàvem amb l'educació a casa. O sigui que sou una família normal i corrent, us definiu com una família normal i corrent o com us definiu? No, jo em defineixo com una família una miqueta rara, perquè tenir 15 fills ja és una miqueta estrany. Som lliurepensadors, no estem afiliats a cap lloc, som unes persones austeres, som unes persones que no tenim televisió, no tenim cotxe, no tenim mòbil, vivim dintre de la societat normal i corrent, però som diferents. Digue'm, què cal per fer escola a casa? Cal molta paciència, ser molt obert de mentalitat, respectar els ritmes dels nens i bé, en la meva situació amb molts nens a casa, doncs mantenir uns límits i ja està. Quin tipus de límits? Que si diu seu és seu i que si diu ara treballem, treballem i quan diem juguem, jugarem. Però el que no pot ser és que cadascú faci el que li doni la gana quan vol, perquè la llibertat de meva està al límit amb la llibertat del meu fill. I ell no puc abusar d'ell, però ell tampoc no pot abusar de mi. Quins són els esculls o les dificultats principals a l'hora de fer escola a casa o educació en família? Si et refereixes en general o amb la gent? No, en general a casa, quins problemes trobes tant tu a casa com a fora, amb la societat, a l'estat, etc. Amb la societat, doncs bé, ja ho dic en el meu llibre, moltes vegades t'enfrontes amb la indiferència total de la teva família perquè et roben boig i no et fan ni cas. Altres vegades et fan cas i és llestimós perquè llavors igual et denuncien. Hi ha altres famílies que no, que acompanyen, però són les menys. És una cosa incompresa perquè no és una cosa coneguda i per tant et passa això. Els veïns et controlen a tope, no sigui cas que et desmadris ni un pèl. Quan ja fa anys que estàs amb els veïns t'aprecien perquè veuen que els nens són uns nens molt col·laboradors amb la gent. I en l'administració, doncs, t'ignora. Aleshores, tu has d'anar fent com pots. Això a nivell social. I després a casa, doncs, has de tenir recursos, has de tenir un espai. I si no els tens, com jo, que quan érem 17 a casa no tenia un gran espai, doncs te l'inventes. O sigui, poses una taula sobre de l'altra, reculls les coses i vas muntant. Depèn. Sortir molt al carrer amb els nens, perquè és essencial, perquè coneguin, perquè visquin, per explicar-los coses. I ja està. I anar fent el dia a dia. Necessites molta imaginació. Diners? Necessites molts? Perquè això a vegades sembla que sigui una cosa de gent amb molts calés i que, bueno, que amb calés no, pues no hi ha problemes. I com ho veus, això? Que, bueno, molta gent ens acusa que som una èlit perquè, clar, passar amb un sou pues vol dir que aquell sou és molt gran i s'equivoquen perquè la majoria de gent que jo conec som gent molt austera, eh? Som gent normal i corrent, que un dels dos ha deixat de treballar, altres han deixat de treballar mitja jornada cadascú, depèn, cada família s'ho munta com pot, però realment es passa amb un sou perquè un o altre té que estar amb les criatures, això està claríssim. Què et va fer decidir-te per escriure aquest llibre? Doncs jo no pensava escriure cap llibre, però a mesura que he anat rebent, he estat a l'associació ALE i també he estat a la coordinadora catalana, i als dos llocs jo he posat el meu telèfon perquè la gent em truqués si tenia problemes. I clar, la gent que et trucava sempre et deia: oh, per això per què no ho escrius? Oh, per això per què no ho escrius? Els de les associacions també t'ho deien, i al final doncs diu: va, vinga. I com que veig que també, per una part, hi ha molt llibre teòric, però no hi ha llibres de vivències en la nostra llengua, que això m'hauria acompanyat moltíssim. I també veig que hi ha uns moviments una mica així, oh, tot és maco, tot és feliç, fent educació a casa, doncs jo creixo, el meu fill també creix, tots creixem, que és cert, però només ensenyen la cara d'una moneda, no ensenyen l'altra, i penso que és imprescindible, perquè una persona que decideix educar a casa ha de saber què s'enfronta.
I a què s'enfronta? S'enfronta en que hi ha dies que estàs supervital, els nens també, tot el que fem tot serveix per alguna cosa, hi ha dies que tu estàs fatal, els nens estan bé i et demanen, hi ha dies que tu estàs decidida a abocar i els nens passen de tu, perquè evidentment el nen aquell dia doncs, té el seu dia baix, i un dels problemes en què t'enfrontes els pares que eduquem a casa, la majoria que he parlat, és amb les teves expectatives pròpies, perquè tu poses moltes expectatives en fer coses, preparar material, fem això, sortim aquí, i a vegades al nen li importa res. Molt bé. Ha canviat molt l'escola a casa durant els anys? Ha canviat moltíssim, a mi m'ho pregunteu. Jo vinc de la clandestinitat, de l'època franquista. Jo a casa teníem que estar tancats a casa i no es podia sortir amb els nens si no era en horari que no fos escolar. Allà hi havia policies que et preguntaven on anaves i tenies que dir que el portaves al metge. Vull dir, és una cosa diferent. Jo conec gent que no tirava el vàter perquè ningú sapigués que els nens estaven a casa. Vull dir, unes coses esperpèntiques. Amb els anys, ara després de 35 anys d'educar a casa, m'he trobat gent que vivia al xamfrà de casa meva i educava a casa fa 20 anys i no ens coneixíem. Vull dir, ha canviat moltíssim. Avui hi ha les associacions, hi ha grups, hi ha la xarxa, hi ha blogs... A veure, dintre que no ha estat completament normalitzat, sí que la cosa es coneix. Què recomanaries a la gent que comença? Primer, que prengui la decisió consensuada amb la família, o sigui, dels pares i els fills, però a part d'això que meditin bé el que van a fer. Vull dir, no es tracta de dir, mira, no m'agrada l'escola, doncs ara educo a casa, mira, no em va bé educar a casa, el tornaré a portar a l'escola. A veure, no, a veure, estem jugant amb el nen. No, hem de prendre les decisions mesurades. Primer informem-nos, ara que hi ha molta gent que educa a casa, doncs informa't amb gent que educa a casa, pregunta-li els pros, els contres, mira, si tu et veus en cor de fer això, també és un treball d'abnegació, Però bé, jo penso que qualsevol pare pot fer aquest treball perquè tu dones tot pels fills. Però vinc a dir que això s'ha de meditar. No es pot fer a la babalà, aquestes decisions. Perfecte. Els teus fills eduquen a casa, porten els nens a l'escola, tenen fills, què fan? Els meus fills tenen els fills que volen i jo ni els hi pregunto si tenen o no perquè és una cosa de parella. Com que a mi m'ha tocat bastant el potet que em preguntessin, doncs no pregunto. Però el que sí que és cert és que tinc un que educa a casa, dels cinc que tenen fills, un educa a casa, els altres els porten a l'escola i n'hi ha un que porta una escola que és semirural. Com està el tema aquest de l'escola a casa a Catalunya actualment? Home, per mi no està gaire fi, però si ho compares amb tot l'Estat estem fantàsticament bé, perquè, esclar, a veure, veus que l'Estat ningú es belluga, ningú fa res, i en canvi aquí, com a mínim, la coordinadora ha lluitat moltíssim per col·locar-lo a la llei, s'ha col·locat, encara que dissimulat, però s'ha col·locat, ara falta la regulació, les coses de Palacio diuen que van despacio, i les de la Generalitat també. I per tant, doncs, les coses necessiten un temps, nosaltres voldríem que ja estigui regulat, encara no ho està, bé, l'únic que em sap greu és que quan ja tot això estigui a mi ja no m'afectarà res perquè jo he acabat amb el tema, però vinga, penso que hem de treballar sempre pels altres perquè a mi m'ha encantat treballar perquè la gent no es trobi en les situacions que m'he trobat jo. És imprescindible, a mi van venir-me a casa a buscar els dels serveis socials i treure'm la tutela. Jo no voldria que ningú passés per aquest punt i per tant la gent ha d'estar informada i s'ha de treballar perquè això no passi. Però no et van treure la tutela? No, perquè jo vaig escolaritzar. Fins que després, al cap d'uns anys, vaig dir no aguanto més, no puc més. Llavors vaig tornar a desescolaritzar i vaig tornar-los a tenir a casa. Però clar, nosaltres ens coneixíem molt, l'inspector, la delegada, ens coneixia tothom perquè estàvem molt ficats a l'escola. I quan vam anar-li a dir al director, l'inspector que marxàvem, ell ens va dir, els esperava feia temps perquè vostès aquí no quadren. Perquè, tu per què creus que la gent no els porta a l'escola i fa escola a casa? Què creus que motiva o què t'ha motivat a tu en el teu cas en concret? Jo penso que en general ara hi ha dues vessants. Uns que són els que venen de l'educació, de la criança natural, del respecte als nens, i aquesta gent per coherència doncs arriba a això. Són gent amb nens petits i la majoria dels nens que són grans i que es desescolaritzen és per problemes. A veure, jo tots els que he atès en aquests anys són per problemes de bullying, TDAHs, gent amb dislèxia, queden marginats a l'escola, no hi ha prou recurs o el que sigui. A mi per què em va portar no dur els nens a l'escola? Perquè jo quan vaig començar a tenir nens petits mirava al voltant els nens que anaven entrant a les guarderies i m'esgarrifava com sortien. I deia, mare meva, però quina transformació de nen, jo no vull que els meus nens es transformin així. I aleshores ja vam començar a pensar, vam trobar un amic nostre que tenia una granja escola,
I a partir d'aquí ja vam anar bellugant. Vam dir, primer començarem amb els nens quan són petits. Vinga, va, vinga, fins als 6 anys, que és quan és obligatori. Va, vinga, anem fent... I als 6 anys vam veure que allò rodava sol i vam dir, bé, pues, quan no puguem ja ho deixarem. I no ho hem deixat. I ara que ja la teva petita ha acabat l'ESO, a què et dedicaràs? Home, no sé, ara m'he dedicat a escriure el llibre perquè... bé, no m'ha costat gaire, l'he escrit ràpid, però tot la burocràcia sí que costa. I no sé, a mi m'agradaria ajudar la gent, no sé com, o donant xerrades, o si em conviden, és igual, però m'agradaria estar vinculada amb el tema perquè és un tema que genera passió. Escolta, dona'm algun consell abans d'acabar. Jo tinc dos fills petits, què m'aconselles? Si són petits, més petits de 8 o 10 anys, doncs aleshores viu la vida amb ells, endut-los a tots llocs, explica'ls aquella casa, qui la va fer, mira, aquella casa s'assembla a l'altra, això ja és... I els vas col·locant dintre l'arquitectura, les plantes, els ocells, anem aquí, els climes, la mar, tot això. Viu la vida amb ells. I bé, i de mica en mica, quan et trobis amb una cosa, dirà, és que no ho sé escriure, doncs aprèn, vinga, va, fes aquestes lletres i vas aprenent. Jo tinc nens que han après a escriure als 5 anys i als 6, altres que als 4 anys llegien perfectament. Vull dir, cada nen té el seu ritme. Simplement amb això l'has d'acompanyar. Ara, quan ja comencen a passar dels 8-10 anys, doncs la cosa ja es comença a posar una mica diferent. Perquè llavors sí que jo crec que li has de donar els recursos perquè si ell vol ser metge, el dia que li toqui entrar en un lloc d'aquests pugui accedir-hi. No tingui que estar-s'hi 10 anys estudiant encara el que no ha estudiat de petit. Per mi això és vital, eh? D'acord, Anna, doncs moltíssimes gràcies per la teva atenció, felicitats pel llibre i esperem que sigui tot un èxit. Jo el que espero és que algú li serveixi d'alguna cosa quan el llegeixi, i alguns que ja l'han llegit m'han dit que és molt ràpid, o sigui que no us faci feixuc. D'acord, merci. Gràcies.